Salto del Roldán. Ara hi anem cap allà dalt. Ens posarem allà dalt de tot perquè podem pujar-hi amb el cotxe fins allà dalt. Bueno, amb el cotxe no, un bon tros a peu. Però fixeu-vos quina serralada més bonica. És preciosa. Bueno, ens estem enfilant a dalt al Salto del Roldán, que diuen que no sé si arribarem o no, perquè diu que s'ha de gripar una mica i fot un vent impressionant, però és una meravella. Tot això d'aquí hi ha uns paisatges impressionants, I ara mirarem d'enfilar-nos allà dalt. Jo, per lo menos. Bueno, ara començarà la part dura. La part dura que no sé fins allà on aguantarem, però de moment anem fent així amb el cable. Ja veurem com arribarem aquí. Bueno, fins aquí. Ara intentarem pujar per aquí, però ja veurem. Jo, per lo menos, ho intentaré, perquè, clar, vale. Bueno, he pujat fins aquí, de moment. Cada vegada les vistes són més maques. I ara, però, ara ve una altra història. Que primer tram fet, però ara vindrà el segon. Veiem aquí. Opa! Sí. Peñaguara. Oh! Salto del Roldán. Oh! He arribat. Hòstia! Uau! Mireu l'ermita. L'ermita o castell, que es veia des d'allà baix. Ja hi som. Per mi, això és una proesa increïble. Mireu, la pedra, les dues pedres, el voltor que passa per allà. Les dues pedres que veiem des de baix, aquesta d'aquí davant i aquesta, allà on som nosaltres. On soc jo, vaja, però és una passada increïble. Bueno, ho he aconseguit, ara el repte serà baixar. Fantàstic. Uau! Això és com un castell, o l'ermita de Sant Miguel, que diuen a baix. Però vaja, no sé a cas com s'ho carregaven aquesta gent. Havien de posar totes les coses així per aquí, grimpant com animals. Verge Santa, que maco. La olla de Huesca. Meravellós, tu. Aquí tenim l'ermita o el castell, no sé com dir-ho. Mira que maco. Vale, som a dintre. Estem-hi. Molt bé. Vale, no hi ha res, està tot en ruïnes. Evidentment, aquí dalt que voleu que hi pugi, ningú.